antes estábamos hablando que nos estábamos metiendo en un jardín, entonces no nos vamos a meter en ningún jardín, pero ¿nos podrías decir qué diferencia hay entre las variedades de Cataluña, València i les Isles Baleares? Variedades? D'acord. Não A são veure. línguas diferentes? Mira que he dicho... Ai, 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 ai. No, a veure. Non sono dialetti del catalano? ¡Oh, Dios! Scherzo, Vinga, va. scherzo. O sono dialetti del castigliano, forse. Ui, Vinga, va. ui, Ara- tchau, ara- tchau. Ciao, va, me ne vado. Apaga, Ainda vai, vámonos. Me ne vado. ainda vai-se embora, vai fugir daqui. Não. A veure. A veure. Ara A veure. ens posarem A veure. seriosos. La veure té moltes formes col·loquials, però ara estic fent servir l'estàndard. Em poso seriosa, vull dir que responc sense conyes. Del català i el valencià, o sigui, el Sense català i el coñas, valencià... eso creo que es otro castellanismo, ¿eh? No, per què? També tenim la paraula Conyes? conya. Conya Jo també crec és que català. conya- No, ¿Sí? també és català, sí. Sí. Vale. Jo diria Es una que sí. broma, vale. Non sono tutti castiglianismi. A mi coña me També hi ha suena muy paraules que castellano, lo coincideixen. siento. Yeah. Vale. Hi ha un moment en què et Coincid, comences a coincid. tornar boig, Comences a detectar castellanismes a tot arreu i n'hi ha molts que no... És molt boig, aquest. Quan entres en el món dels castellanismes... En fi, és que me'n vaig per les rames. Bueno, Anche ens- quello, ens Também Também estás em enganyem. catalão. Yo creo que eso también es un Vamos castellanismo. No, pelas, això pelas també, cames. això, jurat que ho he buscat. No és cap castellanisme. La paraula rama en català també és catalana. Vaja. Ok. A veure, quantes vegades he dit a veure? Català i valencià, o sigui, sí que és veritat, no entraré en el jardí, però sí que és veritat que hi ha hagut intervencions polítiques perquè es percebin com a llengües diferents, però si tu vas de Barcelona fins a València i t'atures a cada poble, no notaràs, aniràs notant petites diferències, però molt petites. Per exemple, jo soc de Tarragona, encara faig les vocals neutres, però, per exemple, ja dic xiquet o tindre i vindre, que són, o sigui, m'explico, a Barcelona diuen noi, noia, i nen, nena, i aquí a Tarragona diem xic, xica, xiquet, xiqueta, com a València, que diuen xic, xica, xiquet, xiqueta, i no diem tenir i venir, com diuen a Barcelona, o sigui, els verbs tenir i venir, aquí diem tindre i vindre, i te'n vas a València i diuen tindre i vindre. O sigui que aniries notant aquests canvis si anessis traslladant-te per dintre de la península. Si te'n vas a les Illes Balears, esclar, hi ha un mar pel mig i aleshores no hi ha una progressió. I a les Illes Balears sí que tenen, podríem dir, 3 trets lingüístics que els identifiquen sobretot. La primera cosa que salta molt a la vista és que utilitzen les vocals neutres en posició tònica. Per exemple, una pera, la fruita, n'hi diuen una pera. Mas é uma pera uau. doce ou não? Com? É Que eso no es moco de pavo. É uma piada interna. É outra expressão portuguesa. Não vai Sta ser pera facendo doce. pubblicità per i suoi video. Se quiserem ver um ese vídeo em que eles vídeo tentam, estás- em que eles tentam adivinhar Has expressões dicho que veías portuguesas, todos los vídeos. Eles vão pôr Però és un vídeo en os què nossos sortiu mods. tots. Sim, Sim. sim, mas é no meu canal. Aquest Tu de- não vês. Algun he vist, O sigui, de tots he passat a veure, i sobretot els que heu fet els 4 junts, me n'he mirat més d'un. Então devias ver. Eles vão, Pero es os que- nossos mods vão pôr no o link, se faz favor, senão eu posso procurar e ponho. Mas pronto, em que eles adivinham expressões portuguesas. E há uma expressão que é não vai ser pera doce. Ué. No será una pera dulce. M'està sonant, significa- però no recordo què vol É uma dir. expressão portuguesa que significa não vai ser fácil. D'acord. No serà en pera... No serà en pera... Só- Es como Só no uma es pergunta. moco de pavo. Ok, D'accord. exato. Só uma pergunta, voltando ao tema. Tu agora estás a falar sobre as ilhas, mas voltando, por exemplo, à Catalunha, Valência. Ou seja, são mais iguais o valenciano e o catalão do que, se calhar, o espanhol falado
numa certa parte de Espanha e o espanhol falado na Argentina ou em Cuba ou noutro país que fala espanhol, não é? Bella domanda. A A veure Helena si... pode traduzir a pergunta. Crec que ho he entès una Que mica, si la però... di- Sí, digues, Brita. Sí. Traduce, No, Helena, a bueno, lo pergunta. que yo he entendido, que si la diferencia entre el catalán que se habla en Cataluña y en las islas tiene tanta diferencia como el castellano que se habla en Madrid y en Buenos Aires, por ejemplo. Sí, Na, ver- na possiblement és una verdade era cosa... entre Catalunha e Valência, mas já agora Vale. entre as ilhas também. D'acord. Vale. O sigui, de fet, mira, és bastant estipulable. Podríem dir que de Catalunya a València és una cosa com de Madrid a Sevilla, per exemple. O sigui, o del centre-nord d'Espanya en comparació al Bastante, sud d'Espanya. Sí, o sigui, l'únic que en català, més que de nord a sud, la diferència és d'est a oest. Perquè si tu te'n vas al Pallars, per la zona del Pirineu, baixes cap a Lleida, tota aquesta zona parlen molt més semblant a València que no pas a Barcelona. Ujú. La línia divisòria passa com aquell qui diu pel mig de Catalunya. O sigui, la gran línia divisòria és que en una meitat fem neutres, aquest so, i a l'altra meitat no. O sigui, en una meitat tenim 8 vocals i a l'altra meitat n'hi tenen 7. I a les Illes Como Balears sí Aide. que... Aida. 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 Sí. I després a les Illes Balears sí que podríem dir que és com d'aquí, o sigui, del castellà d'aquí al castellà de Cuba, per exemple, sí. Ujú. ¿Y en Cerdeña? L'Alguer ja és una mica... A Sardenya sí, és... Només hi ha sardo. un... Exacte. Sí, el sard, i hi ha un trosset que s'hi parla català, que és a l'Alguer, Ajá. però que no he anat a veure com està allí el català, em sembla que està bastant fumut, però també hi ha bastantes diferències. Sí, però també fan neutres i aquestes coses. I de fet em consta que tenen uns quants punts comuns entre les Illes Balears i l'Alguer. Sí. E Non so aleshores- quante No, io non tengo persone un'idea, la parlano verità. ancora catalano ad Alghero. Che gente. Qualche tempo fa ho visto un'intervista di Laura, che abbiamo intervistato tempo fa, con una ragazza di Alghero, però il suo... se non sbaglio lo aveva tipo imparato, quindi non era parlante nativa di... non so Yeah. come si chiama, algherese, algherino, boh. E si sentiva che Deve aveva un essere. forte accento italiano, quindi sembrava un'italiana che parlava catalano, almeno alle Yeah. mie orecchie. Això passa una mica també a la Catalunya Nord, que és... o sigui, la Catalunya Nord forma part de França, però també és un lloc en què el català és llengua autòctona, i ha passat una mica que s'ha pràcticament perdut el català i s'ha recuperat, i aleshores vas allà i sents un català amb molt d'accent francès. O sigui, gent francesa que ha après català. Però això també passa una mica, per exemple, amb el basc. Hi ha territoris en què el basc s'havia Exato. pràcticament perdut i molta gent l'ha après, tenint el castellà com a base.